Bon dia! Doncs avui tenim festa de takoyaki. Takoyaki són bunyols de pop, ara us ensenyarem com es fan. I ara doncs són les 10 així del matí, aviat vindran els nostres amics i farem aquí la festa. Però no és una festa, és un dinar, però bé. I ara hem estat al matí així ens endreçant una mica la casa i la teníem bastant feta un desastre i preparant-nos. Aquí tenim el pop ja bullit, ara el tallarem a trossets. I aquí tenim la planxa per fer takoyaki. L'estrenem avui, és que ens la van regalar i l'estrenem avui per fer els bunyols de pop. Katsuo, bonito. Oh, sugoi. Els nostres amics ens han portat pernil d'estranguis. Ja ho tenim tot preparat, pel takoyaki. Això, el sashimi del Hiromi. ¿Ponemos jamón en takoyaki? ¿Se puede hacer? Se puede, se puede. Jamón. Sí, aquí hem ficat el taco. Ja ¿Está bien? Tal qual. I el gingebre. Piscina. 全然入れすぎじゃねえの。大丈夫、大タコプール丈夫、大丈夫。全然見えねえじゃん。いやもうさ、ブーって入れたら Pero se hace ダー así. ッあ、そんな感じ？あ、じゃあ OK です。こんな感じ？そうそうそうそう。どうせなんか全部 Això és gingebre. Això ja té un altre aspecte. Ahora sí que es come. Ahora hay que darle la forma, ¿no? Se le ha de una forma redonda. Sí. Pero necesito... でもそれ言っていいから。いい何が？死んでるから最近。No,最近が死んでる。死んでるから。 Primer no tenien gaire bona pinta, però ara han quedat rodonets i perfectes, Ara se'ls ha de posar la salsa. Ui. Uei! Xup, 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 xup. Salsa takoyaki. Yo. Ja. Ja està, ja està. Preparando para más. Listos. Bon dia! Mireu com se m'ha fet aquesta planta de gran. És increïble. És increïble. Us en recordeu de com era quan la vaig comprar? No fa gaire, em sembla que deu fer un mes o així que la vaig comprar. Començo a patir per si aquest test serà suficient. Em sembla que l'hauré de posar un test més gran. Però és increïble com s'ha fet. I li han sortit com una mena de... Des de que la vaig comprar té com una mena de boletes blanques, no sé si ho veieu. Que no sé què són. Sembla com si fossin ous d'un insecte, però l'insecte no l'he vist mai. I els ous aquests ja fa com un mes que estan aquí, vull dir, no sé, em sembla que no triguen tant els insectes en sortir. No sé què coi són aquestes coses blanques, però bé, la planta sembla molt sana igualment, així que no crec que hi hagi cap problema, però la vaig vigilant perquè no sé què són això. I aquí tenim el característic xàfec d'estiu al Japó, que durarà 5 minuts, cau de cop, i plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Està fent sol fa un moment i ara ja està caient un xàfec, però jo no crec que duri més de 10 minuts. El Hiromi ahir va fer, això era bonítol, el katsuo que es diu en japonès, i ens va comprar un bonítol, però el bonítol és un peix que s'oxida molt ràpidament i llavors menjar-te'l cru aguanta poc per menjar-te'l cru. Llavors va menjar una mica de sashimi, però la resta, perquè no es fes malbé, doncs el va fer així amb oli d'oliva i ara tenim com una mica de bonítol, com si fos amb llauna, una llauna de tonyina nostra, però natural. Aviam què tal és això. Hola! Acabo de tornar de fora. Com podeu comprovar, estic acalorada, estic morta de calor. I avui no sé per què tots els súpers del Japó s'han posat d'acord, des d'ahir de fet, de vendre anguila. La venen ja cuita, com amb teriyaki o fumada, i inclús vaig veure ahir en un súper que la venien viva, en un cubell, l'anguila, encara es movia i tot. I no sé per què, perquè el Hiromi diu que a l'estiu ara l'anguila no està tan bona, que quan està més bona i té més greix és a l'hivern, no sé què, però no sé per què tots els súpers del Japó s'han posat d'acord per vendre anguila. No sé si és la setmana o el mes de l'anguila. Total, que no em volia comprar perquè
perquè és molt cara l'anguila. Una anguila et pot valdre com uns 2.000 o 3.000 iens. I dic, passo de comprar l'anguila, perquè total, si el Hiromi diu que no està bona. Però avui he trobat aquesta, ara us ensenyaré. He trobat ara aquesta, venint aquí, no sabia què fer per dinar, i ja ve amb l'arròs, ja està cuida, amb teriyaki, i la seva salseta, i ja ve preparada per menjar, i aquesta només m'ha costat uns 5 euros, que seria, que ja és el dinar. I anem a provar-la, tu, perquè està el súper ple d'anguila, doncs anem a que no sigui dit. Doncs no està mal, està bé. Això i una mica de gazpachet que quedava d'uns amics que van venir l'altre dia per a la takoyaki party. Doncs està bé, no està mal, no. I acabo de tornar i feia un sol espaterrant i en menys de 5 minuts s'està girant el temps i ja sento tronar. Hauré d'entrar a la roba perquè en qualsevol moment caurà un xàfec. Ja plou 2 minuts després de recollir la roba. Déu meu. Hola, acabo de tornar del meu passeig diari. Fa una calor, he hagut de tornar amb tren, he anat caminant i he tornat amb tren perquè no, m'estava desmaiant. A més, he tornat carregada amb això. És una caixa de litxi, li diuen, no sé com es diu aquí en català. Ho vaig a buscar. És aquesta fruita i la vaig menjar per primer cop aquí al Japó, però fa anys, quan estava a Gifu. I em va agradar molt, és superdolça. Aquí fan moltes begudes amb això i tal. A Barcelona potser es comença a veure, però no és tan comuna. I normalment hi havia una paradeta, avui hi havia una paradeta fora al carrer, a fora del súper, així de gent que té el seu hort i històries d'aquestes, i de tant en tant venen fruita. I he comprat això i dos pebrots, que estan molt bé, 2 pebrots com aquests, per 100 iens els dos. És a dir, penseu que normalment valen 201. I ara avui n'he comprat 2 per 100 iens, és a dir, que estan molt bé. I aquesta capsa, que el senyor s'ha insistit perquè me l'endugués, que també estaven molt bé de preu, m'ha costat 1.000 iens la caixa, normalment una safateta així ens val 700. I ara anem a veure si estan bé, perquè ara em feia por que no estiguessin corcats o alguna cosa, però de moment tenen bona pinta, a més estan fresquets. Com podeu veure, tenen bona pinta. Ara provaré un i els posaré a la nevera perquè estiguin ben frescos. Veieu, això té aquesta pell que es pela molt fàcilment i per dintre és blanc, així amb un pinyol, i és molt dolç. Vaig a provar què tal estan. Però estan molt bons. A la nevera freds encara estaran millor. Ha sigut un èxit, això. I avui el Hiromi m'ha explicat que això de que venen ara, perquè encara continuen venent l'anguila, allò que us vaig explicar pel supermercat, i això es veu que m'ha explicat que això ve de la tradició de que antigament, quan feia molta calor, era tradició que la gent amb poder, la gent amb diners, es permetia el luxe de menjar anguila, no sé. I llavors s'ha començat a extendre aquest costum, ara tothom menja anguila en els dies de més calor de l'any, tot i que segons explica el Hiromi, els dies de més calor precisament ara és quan l'anguila porta ous i això fa que la carn no sigui tan gustosa, no tingui tant de greix perquè tots els nutrients van com als ous, no? I que a l'hivern és la millor època per menjar anguila, però bé, és un tema comercial. S'ha posat de moda menjar anguila aquests dies de l'any i tots els supermercats venen anguila i fan el negoci amb l'anguila, tot i que no és quan és més bona. Però bueno, així ja tenim l'explicació una mica. Bon dia! Avui és diumenge i ara aviat sortirem a sopar fora. Com veieu, m'he arreglat. I avui anem a sopar fora bàsicament perquè tenim uns bitllets, uns vals per un restaurant que li van regalar, de fet, al germà del Hiromi. Li van regalar de la feina perquè ell és home de negocis, no? És el típic salaryman japonès i es veu que va fer un molt bon mes i li van regalar uns quants vals d'aquests. I ell va anar amb la seva nòvia i tal, però ara ho ha deixat amb la nòvia i li han sobrat uns quants i diu que no hi vol anar i ens els ha donat a nosaltres. És a dir, són uns vals una mica maleïts. Però no creiem en supersticions i fa pena llançar-los, així que anirem avui i ja us ensenyaré el sopar què tal és. Som a Shibuya. Kokara? Al menú.
De moment ens han servit aquests aperitius. 今週は本当なくって、でも鈴木のなんか千葉県。いいよ。まるちゃんうなぎだ。うなぎ。私もそもそしてて喋ってて。鳥ビがビデオを撮ってるんだから今開けてください。そうそうそう。これを開けるよ。開ける。すごい。これを出しました。たらん。すごい! Hola, doncs acabem de tornar, ja és molt tard, la veritat. Estem cansats, però ens ho he passat molt bé. Hem anat amb la seva mare i amb la mare del Hiromi i la veritat és que el menjar estava boníssim, molt elaborat, ja ho heu vist, i el lloc també era molt maco i molt còmode, així que la veritat és que ha valgut molt la pena. Espero que no ens caigui a sobre la maledicció dels vals aquests, però la veritat és que estava molt bo. Així que acomiado ja aquest videoblog. Fins un altre. Subscriviu-vos al canal, que és gratis, per favor. I em feu un favor. Així que, matané.